Quan la Serra de Tramuntana va ser declarada Patrimoni Mundial per la UNESCO, ens varen posar d'acord les institucions polítiques per crear un consorci. Aquest consorci, la base, som les institucions dels seus òrgans de decisió, dins dels òrgans de decisió del Consorci de la Serra de Tramuntana, estan implicats els 20 municipis que formen part de la Serra de Tramuntana, no només administracions de tots els estrats, sinó que també tota la població, des de la societat civil fins a les empreses agràries que fan feina a la Serra de Tramuntana. Perquè el que creiem és que si és patrimoni mundial la Serra de Tramuntana, si el paisatge cultural de la Serra de Tramuntana és patrimoni mundial, és gràcies a tot allò que l'ésser humà ha fet per poder ser aquest paisatge cultural, per poder transformar aquesta bellesa natural en una bellesa que a més sigui habitable. No? I això com s'ha fet? Mitjançant l'agricultura. I per això per nosaltres també és molt important aquest avanç en els projectes d'agricultura. I l'agricultura ecològica, o les ecoregions que formen part d'aquests projectes, per nosaltres és molt important perquè integra totes aquelles coses que com a Consorci de Serra de Tramuntana nosaltres avalam. Des de Calvià fins a Pollença? Doncs sí, des del Consorci de Serra de Tramuntana hem fet dos projectes bàsics pel futur de l'ecoregió juntament amb els nostres projectes agraris. Per un costat està, juntament amb la SEAE, un projecte que defineix quins són els llocs recuperables a nivell agrari de la Serra de Tramuntana. I després, per un altre costat, el que estem fent és impulsar un projecte més específic de manteniment i de recuperació d'una zona que està a uns pobles, que es diu Banyalbufar i Estellencs, com a primer projecte pilot per poder desenvolupar un projecte agrari amb aquestes característiques. En Mallorca, possessió, no?, és una vila rústica. La vila rústica en el sentit de productiva. La més important font... Estem en els jardins de Raixa, que són de la mateixa possessió. Raixa és una finca agrària que té uns orígens medievals, però que el que podem observar a l'actualitat és producte d'un gran projecte il·lustrat que va finançar i va impulsar un cardenal de Mallorca que nomia Antoni Despuig i de Meto, que va viatjar, va fer el gran tour a Itàlia, a França, a Espanya, per incorporar tots els aspectes més innovadors a nivell científic, a nivell productiu i també a nivell artístic. Aquest gran projecte se va concretar en tres línies. Una era millorar la productivitat de Raixa. Segona, introduir, elaborar, construir un paisatge que fos a la vegada productiu, però també un paisatge estètic. I, en tercer lloc, introduir l'art que llavors era... Europa representava l'alt nivell cultural, que era el neoclàssic. I això ho va poder projectar a partir d'un element molt important, que era l'aigua. Per tant, se requereix que hi hagi una estructura, una infraestructura molt ben organitzada, molt ben construïda, per anar emmagatzemant l'aigua i d'aquesta manera anar alimentant tot el conjunt. Allò que fa diferent Raixa de la resta de possessions de Mallorca fins i tot, és que aquí s'articula un sistema hidràulic i un sistema de construcció del paisatge, que tot està construït segons les tècniques constructives tradicionals, que sobretot és de pedra seca, articular tot aquest paisatge, una morfologia, una topografia natural, s'estructura amb marjades, amb bancals, amb terrasses, amb terraplens, en un perfecte equilibri que ve determinat per la distribució de l'aigua. Tot en conjunt forma un verdader paisatge cultural.
I aquest crec que ha estat l'aprenentatge de Raixa. Ha estat el primer lloc on l'administració pública de Mallorca ha intervingut amb consciència de paisatge. La finca pública de Galatzó la va comprar l'Ajuntament de Calvià 2006. Des de llavors és d'ús públic i l'Ajuntament de Calvià ha tingut tot una sèrie de projectes per la finca. Val? Abans, en el segle IX, quasi tot era olivar. Després va haver una reconversió en els anys, a principi del segle XX, i se va posar molt garrover i ametlerar. I després tenim un relicte d'unes 4 hectàrees que se diu Sol dels Tarongers, que és a part que hi ha un molins hidràulics, que sí que és de regadiu. Se diu Sol dels Tarongers perquè pràcticament són bancals de cítrics i de fruiters. El que vos contava, la finca, o sigui, el pla operatiu que té l'Ajuntament és la conservació d'aquesta vessant agrícola. Per això ha fet un contracte que se diu reservat per entitats d'iniciativa social per dur l'explotació agrària i la conservació i el manteniment de la part tradicional de l'explotació. Que ha duit a la finca tenia aquest caràcter i tradicions del paisatge, val? I mantenia així el paisatge que estava vinculat. Aquesta és una línia important. I després, una tercera molt més ambiciosa, és poder convertir tot això que sigui un centre de referència en temes d'educació ambiental, d'agricultura i tot el que envolta dins la finca. En el último año hemos estado trabajando en torno a la idea de los turismos de proximidad. De lo que se trataría es de pensar cómo reorganizamos la actividad turística de forma mayoritaria en torno a la proximidad. Cómo el turismo puede ser usado como un vehículo para facilitar la mejora del bienestar, de la salud, del desarrollo personal, de las capacidades de la población local, al servicio de las necesidades de la gente que vive en un territorio y que puede organizar actividades de ocio, actividades de recreación, de entretenimiento. Esta perspectiva significa pensar la pluralidad de actividades posibles que den satisfacción a esas necesidades, que pueden tener que ver con el acceso a espacios naturales, con el acceso fácil y cotidiano a parques urbanos, a áreas naturales dentro de las áreas metropolitanas, a cuestiones que tienen que ver con la cultura, con la memoria, pero también con la alimentación. Ser una posibilidad para el desarrollo de una agricultura orgánica, de una agricultura sana, de una agricultura que dé satisfacción en términos alimentarios a esa población local. Y ahí se puede producir un espacio de sinergia, de retroalimentación entre las necesidades de ocio, de conocimiento, de esparcimiento, de estar al aire libre de la población local, con al mismo tiempo la posibilidad de fidelizar consumidores en torno a un producto que conoce, un producto sano, un producto que puede visitarlo y que además lo conoce, se lo lleva y establece vínculos de confianza con ese productor. Y esa relación entre un turismo de proximidad con producción alimentaria, con una gastronomía, con un paisaje y con una agricultura orgánica, en definitiva, puede conectar culturalmente y socialmente poblaciones que han vivido demasiado tiempo de espaldas unas con otras. Y lo que necesitamos es reconectarlas. I crec que el deure d'un pagès, i sobretot d'un pagès ecològic, és animar a tota la gent que faci el possible per recuperar totes les terres que hi ha a nivell mundial, ja no tan sols aquí, però de manera local, i aprofitar tot el que és recursos de cada lloc. I l'únic que he de fer és aconseguir i donar a la terra aquestes eines perquè ella se pugui regenerar. La feina és molt simple, és donar tot el que ha de mestir a la terra. La nostra feina com a agricultors és pensar que aquesta terra no és per un benefici propi, sinó que ha de durar per moltes generacions que puguin disfrutar de lo que estem disfrutant i no aniquilar molt més de lo que està aniquilada. I crec que la nostra intel·ligència és suficient
combinat amb la consciència per tornar a tenir un tipus de terra que ens doni uns aliments saludables, que tornem a tenir tots els micro, macro i els aliments traça que nosaltres necessitem per créixer, perquè així el que són els microorganismes puguin regenerar en l'ajuda d'aquest tipus de nutrient que et segueix de la mà, en la matèria orgànica, que la pròpia terra siguin herbes o altres productes que nosaltres hi sembrem, si els sabem emplear, podem tornar a regenerar així com era abans. Llavors, el que s'ha de mantenir també és una gran biodiversitat, perquè les plantes, quan es creen els seus exsudants, favoreixen també la microbiologia i ens ajuden també a degradar i a regenerar aquesta matèria que se transforma en nutrients. I puguem aconseguir massa vegetal per siga o per consumir o per integrar una altra vegada a la terra. Sempre hem de procurar tenir el que és la terra coberta, en que siga en matèria orgànica prèviament capolada, o bé en sembres, perquè no hi ha activitat microbiana que no hi hagi arrels. Les arrels, per lo que és la part d'Àfrica i la part superior de la terra, és lo fonamental perquè hi hagi una activitat i uns cicles que puguin activar durant cada moment de l'any tot el que puguen sembrar a tota la vegetació que hi neix. Jo particularment, que venc a un mercat, en el mercat ecològic de Palma, les relacions amb els clients arriba a ser amistosa, cordial i sobretot de confiança, perquè ells ens donen les gràcies perquè nosaltres sembrant el que ells no poden sembrar i així tots tenim diríem, el que necessitem. Jo vendre el meu producte, que el faig de manera natural, i ells comprar un producte que saben que és bo tant per la salut com per la humanitat. El que hem vist és que des de la visió de les diferents persones o gens implicats en tot el que seria la xarxa alimentària i econòmica de Mallorca, el paper que podem tenir des de SEAE és com a de facilitador, de posar tothom en contacte, en xarxa, per arribar a definir entre tots què volen que sigui l'ecoregió de Mallorca, la Serra de Tramuntana, fins on volem arribar. La part de producció ecològica aquí a les illes ha fet molt bona feina a cada una de les illes per organitzar-se, per crear alternatives econòmiques viables en el monocultiu del turisme, un model econòmic molt basat en poques alternatives, i també per fer viable l'agricultura com a activitat econòmica interessant pels joves, per la dona, per la societat en general i fins i tot com a eina d'accés en el mercat laboral de persones en risc d'exclusió. Per això pensam que era molt important traslladar això que ja s'ha fet des del sector agrari ecològic a la resta de la societat, intentar créixer en producció ecològica a nivell local, aprofitar aquestes terres que estan abandonades, que estan en desús i que en cas de que se gestionessin producció ecològica no només servirien per fixar més carboni, per evitar erosió i regularitzar una mica les pluges o almenys limitats impactes de les pluges a efecte del canvi climàtic, i també creixen sobirania alimentària i aconseguir més consum per a la població local, en el mateix temps que ens pot servir per redissenyar una altra economia turística, una altra oferta turística, no per ampliar-la, no per ni tan sols com per complementar-la, sinó per reorientar-la cap a un model de posar en valor tot el patrimoni agrari, cultural, gastronòmic que tenim aquí basat en la producció ecològica. És a dir, que a través de l'ecoterritori nosaltres puguem triar el nostre model de vida. Qué presentación más chula, ¿eh?
Una granada, te lo habrás visto, a lo mejor. Muy bien. Hola.